Què més hem de dir? Hem de dir que l'avorriment de la política, que és una cosa que està intencionadament potenciada des dels mitjans de comunicacions, no porta enlloc. El que els polítics siguen uns lladres, uns corruptes, uns ineptes, és perquè la gent del poble, la gent formada, la gent amb capacitat, la gent d'iniciativa, ens quedem a casa. Si la gent formada, la gent d'iniciativa, la gent amb capacitat, ens organitzem i ens posem davant i diem que no, aquests polítics serien els que estarien a casa i hauria gent competent governant-nos, perquè gent competent en aquest país n'hi ha gent jove formada, tenim la joventut millor formada de la història d'aquest país i estan en l'atur perquè aquests polítics corruptes i nefastos i ineptes continuen governant i probablement continuaran governant si no ens posem davant d'ells. I hay que dir, ja prou, ja n'hi ha prou, que el nostre futur estiga en mans de gent corrupta, que no ha fet una altra cosa en la seva vida que viure de la política. Nosaltres, tots els que estem en esta llista, som professionals, som gent formada, gent seriosa, vivim del nostre treball i no esperem de la política altra cosa que disgustos, maldecats i perdre bona part del nostre temps. Però estem ahí perquè pensem que el nostre poble i els nostres ciutadans s'ho mereixen. I això és el que